16 medalles i tercera posició final és el balanç aconseguit pel Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya d'Hivern Open de Natació Adaptada, celebrat diumenge a l'Àrea Olímpica. L'equip terrassenc, doncs, va complir amb els objectius que s'havia marcat, aconseguint molts dels seus nedadors, marques personals i competint amb els grans dominadors de la natació adaptada, com són Barcelona i Mataró, primer i segon, respectivament. L'objectiu era lluitar per poder estar al més a prop de Mataró, de Barcelona, a nivell de puntuació per clubs. Ho hem aconseguit, hem estat a prop, hem estat lluitant, hem liderat el marcador durant una bona part de la competició i al final em quedo sobretot també amb els resultats a nivell individual. Vull dir, marxem del campionat amb 4 ors, si no recordo malament, 6 plates, 6 bronzes, amb marques bastant interessants a nivell de rendiment de molts nedadors. A títol individual cal destacar les 4 medalles assolides per Sarai Gascón. La capitana de l'equip es va imposar en els 100 metres lliures i als 50 papallona. Va ser plata en els 50 lliures i bronze en els 50 braça. Me'n vaig d'aquesta competició amb molt bones sensacions. D'aquí només 7 setmanes tenim campionat d'Europa, abans també campionat d'Espanya, i espero a poc a poc anar millorant les meves marques per a París. Darrere de la terrassenca, Àlex Sánchez, Jacobo Garrido i Àlex Villarejo van sumar 3 metalls i van completar la collita de podis Judit Pérez i Pau González. Ha quedat primer de Catalunya en 400 lliures, el 100 lliures, que no m'ho esperava, ha quedat tercer, i el 200 lliures també, he baixat marques del 200 lliures. Bueno, la veritat que preparant, entrenant fort i bueno, a veure si, bueno, mica en mica, anem baixant marques. Bones sensacions, doncs, abans d'afrontar el Campionat d'Europa, que tindrà lloc a finals d'abril a Madeira. Aquesta competició ha de ser un bon banc de proves per a Gascón, Garrido i Villarejo, amb la mirada posada als Jocs Paralímpics de París. Abans, però, hi haurà nova cita a l'Àrea Olímpica amb el Campionat d'Espanya d'estiu de natació adaptada el 16 de juny.